L'ani de la gran riuada. Mobles, llibres, discos i instruments foren arrossegats sense remei. Curiosament, la butaca sobrevisqué, flotant entre aigua i fang, testimoni silenciós de memòria perduda. Els diaris radiofònics reportaren que el meu cos havia estat trobat mar endins, amb un pergamí entre les mans, paraules que suggerien que tot començava i acabava aquí. Torna als carrers inundats, als objectes flotants, a la butaca que resisteix i llegeix de nou l'inici de la història.